Benvinguts i benvingudes a Maneres de Fer. Un podcast on parlam dels costums, les tradicions i tot allò que envolta la cultura eivissenca. En l'episodi d'avui tenim a Núria Ferrer, la farmacèutica de la farmàcia de Figueretes, una de les primeres farmacèutiques dones de l'illa d'Eivissa, vesina d'Esbarri i també membre de l'Associació de Vesins de Figueretes. Ens fa molta il·lusió que tornis a ser amb nosaltres perquè tu vas ser una de les participants que ens va explicar com era el Nadal fa molt de temps i justament amb aquesta conversa va sortir també el fet de les supersticions i dels remeis que ens ha animat a parlar una mica més en profunditat. Hem conegut tota la investigació, tota no, però bastanta part de la investigació que està fent en Maria Torres, que és superinteressant, perquè amb ell dèiem que quan parlem de remeis la gent sol pensar en herbes, no? Però ell deia que anava més enllà, tenia a veure amb invocacions, tenia a veure amb posar les mans o fer massatges o tot això. I dèiem que ell ha titulat la seva conferència Entre la ciència i la superstició perquè ha trobat que hi ha coses que s'han fet sempre com un remei pagès, però que ara la ciència ens diu que realment funciona, com podria ser l'aloe vera, no? L'atzavara, que en diem nosaltres, o la bava de cargol. Tu, Núria, això en teniu a la farmàcia? En feu servir? Bueno, l'aloe vera avui en dia s'usa molt com a cremes per hidratar, per ferides i tot això. Però jo sí que quan jo era petita, la meva abuela tenia atzavara a casa seva, i quan mos fèiem mal o mos cremàvem, agafava un tros, el partia, que fa aquella gelatina, gelatina, no, la gelatina és transparent, i la posava damunt el carbó, la calentava i m'ho la posava. Damunt del carbó? Us la posava calenteta? Sí, m'ho la posava calenteta per ferides, per cremadures, tot això. Això jo crec que encara segueix usant en el camp. Jo ho faig, Sí, jo ho segueixo fent perquè funciona, talles així, surt aquest gel i funciona molt bé. Sí. I, bueno, també hi ha gent que pren aquest gel per alimentar-se. Sí, en els batuts verds, no? Per l'estómac, tot això, molta gent que en pren. L'altre dia hi havia un senyor que me deia que ell té una hèrnia de hiato i que ell pren això, aloe vera, que és el que li va molt bé, que és el que més el calma. Vull dir que hi ha gent que segueix usant aquestes coses. Més, ara està molt de moda tot lo natural i totes aquestes coses està molt de moda. Hi ha cremes que tenen veneno de serpent, per exemple, per fer efecte botox. Ah, clar. I bueno, tenen èxit. No sé si fan res o no fan res. No ho saps, tu no ho has comprovat. Núria, quan tu vas començar a fer farmàcia m'imagino que era una mica estrany, no? Perquè hi havia poques dones. Vull dir, homes sí, farmacèutics en general jo crec que a Eivissa en devien haver pocs, però dones encara menys, no? Com era això? Quan jo vaig acabar n'hi havia dos de dones, una a Sant Antoni una a Sant Joan i l'altra a Sant Eulària. Però en aquella època era molt raro, les dones estudiaven poc, a Eivissa no estudiaven molt. Llavors ja, després n'hi ha més que d'homes. Sí, això és veritat. Sí. Ara sí. Ara són quasi tot farmacèutiques. Sí. Inclús els empleats que tenim, per cada home que hi ha, són tot dones quasi, els tècnics de farmàcia. Ara hi ha molt pocs homes que estiguen de tècnics. I t'hi vas voler dedicar perquè venia una mica aquesta curiositat que havies viscut a casa de sa abuela o així, o no tenia res a veure? No, jo no me va influir això. Jo, en aquella època hi havia ciències o lletres, i com que les lletres no m'agradaven ciències, i com que havia d'estudiar, perquè a casa tenia molt clar que havia d'estudiar, doncs vaig agafar, i després vaig agafar una professió que em pareixia que per una dona, en aquella època que te volies casar i volies tenir fills, era més còmode per una dona que no segons quina altra carrera, i bueno, vaig fer això. I parlàvem amb en Marià que els remeis pagesos o els curanderos o les curanderes, no, que s'anomenen aquí, no és un àmbit exclusiu de les dones, que abans en deien les bruixes i això. Però tu, a casa teva,
personalment, ho han transmès les dones o també hi havia algun güelo, un tio o... A veure, a casa no hi creiem molt, en bruixeries i coses així. Però... Perquè va sinònim bruixeria de curanderos, trobes? Els ficaven en el mateix paquet? No. Perquè se suposa que les bruixes són les dolentes, no? Sí. Les curanderes són bones. No, perquè les bruixes feien màgia negra i feien coses que una curandera no feia. Clar, per això ho dic. Però jo sí que tinc una tia, la meva padrina, que era de camp i es va morir de 104 anys i no havia anat mai al metge, tot s'ho curava amb herbes de bosc. Ella deia herbes de bosc. Sí, Maria ens parlava de l'aigua del bosc, no? Sí. Que es feia com una tisana de... Bueno, ella coneixia totes les herbes del bosc i inclús jo ja, quan ja era farmacèutica, li deia, explica'm això com ho uses i tal. I no havia anat mai. Ella s'ho curava tot així. I ella ho havia sabut perquè li havien transmès també en ella, no? Sí. I a més en aquella època es feia... Quan una persona tenia molt de mal de cap o tal, deien que tenia sol dins el cap. Sí, el soleil d'escap, ha dit. Sí, Mariano, t'ho has explicat. Sí. I això era una oració que s'havia d'aprendre, que l'havien d'ensenyar un dia concret de cada any, ja no me'n recordo quin dia. Ah, sí, això no ens ho ha dit. Un dia concret havies de fer. Un dia concret per aprendre aquesta oració havia de ser aquell dia. I te l'ensenyaven i llavors supos que quan una persona tenia sol dins el cap pues ho feien i deien que instantàneo se'ls anava els dolors. Sí? Ell també ho deia que no anava només lligat amb mal de cap, sinó també com alguna mena de depressió, de sentir-se malament o... Jo sempre havia sentit com insolació, no? Sí, ell també, però diu que amb la recerca que ha fet no només era una insolació, sinó que també anava lligat com alguna cosa més mental, com si fos una cosa més... de depressió, igual que el del ventre de caigut, no? Sí, igual. Que això... Sí, què en saps d'això, Nuri? Què ens pots contar? Bueno, això tampoc no és tan antic, però jo me'n recordo de la farmàcia quan estava a Santa Eulàlia que moltes dones anaven en aquest home i jo crec que també és un poc psicològic tot això, no? Doncs anaven allà i ja venien noves i anaven moltíssimes, a Sant Inés m'apareix que era, que estava aquest senyor, i els hi posava, el Cini ballava els braços i els peus i tal, i els hi posava l'estómac bé i venien, ja m'ha salvat, estic beníssim. Jo hi vaig anar una volta per curiositat, perquè ja tothom em parlava tant i tal, i fa això, t'agafava els braços i te n'hi ballava els peus i tal, llavors te dava un poc de massatge aquí i bueno, són coses que funcionaven molt perquè ho feien molt, no? I quan van aparèixer les farmàcies a Eivissa, la gent venia a demanar-vos algun tipus de crema, d'ungüents o que tinguin a veure amb herbes que es troben al camp eivissenc? No, així especials no. Ningú t'ha demanat una fórmula? Que me'n recordi, no. Bueno, alcohol camforat, alcohol de romaní, aigua de romaní, per exemple, perquè feia molt, la meva tia ho feia molt, en romaní el posava i destil·lava el líquid aquest i això ho usaven ells per dolors i tot això, aquestes coses. Per desinfectar, no? I per desinfectar, també. I ara hi ha alcohol de romero i alcohol de camfora, tot això, però ja ben preparat. Però ben preparat, però no en feu vosaltres de preparacions ja. És que les farmàcies han canviat molt. Clar. Quan jo vaig començar ara és tot papeleo. Sí, per això te demano, abans si la gent això a l'inici de les farmàcies aquí... Era molt diferent. Jo feia fórmules, fabricava les meves cremes. Per això t'ho pregunto, sí. Jo fabricava cremes, fabricava solars, fabricava moltes coses, però llavors, clar, s'ha anat com en tot, no? Hi ha molta gent que no té farmàcia o que té que treballar i tal, i tenim que tenir un laboratori, però no ens deixen fer fórmules ara. Per què no? Perquè es té que tenir un laboratori enorme, en totes les condicions i tal, i en una farmàcia no tens puesto per això. Clar. I ara tens que tenir un laboratori en condicions que t'ho fabrica, és a dir, que tens autorització per demanar les fórmules i t'ho fabriquen, però té que ser ja tot en contracte. Ja. Ara està tot molt especialitzat.
I abans, quan començaves, quin tipus de cremes o d'ungüents feies? Jo feia moltes cremes, això, per dolor, per la cara, feia crema de mans, feia solars, feia linimentos per dolor, molta cosa, feia molt. A base d'herbes que trobaves aquí a Eivissa i de... No, ja amb extractes Extracte ja fet. Que compràvem, sí. Ja m'hauria agradat destil·lar i fer coses, però... Sí, és complex, no? No tenia temps i tenia un aparato en condicions. Però sí que feia moltes coses, saps? I ara no, ara és tot molt especialitzat, tot va molt cap a la seguretat social, tot està diferent. Ara jo dic que voltes són com a funcionaris perquè mos donen tanta feina que mos passam el dia fent papers, saps? Ja. Ha canviat, no té res que veure la farmàcia d'ara, la farmàcia d'antes. I a nivell personal, sí, Nuri? Ara que no ens escolta ningú, te'ls fas tu? Sí, a nivell personal fem moltes coses, però no podem vendre. No ho podeu comercialitzar? No, però jo et dic a tu, o coses que hagis... Això que hagis heredat de sa abuela, per exemple, si algun remeis que tu facis... Això sí, herbes i infusions i coses així, sí. Més infusions? Infusions. I cremes? Sí, però ja de cara a la farmàcia no podem fer-ho tot això. I a casa teva no hi havia ningú que fes invocacions o posar mans més enllà d'aquesta cosina que va recollir? No. Jo conec gent que fan imposició de mans, però això ara es diu Reiki. Reiki, sí. Que això sí que hi ha gent que diuen que tenen... Bueno, sanació a les mans, sí. Molta calons, les mans, i que curen. Això sí, jo sí ho conec gent, però ja no són antics, la gent d'ara, no? Però jo crec que tot això ara ha començat molt quan va venir l'època de hippie, que va venir molta gent que es va dedicar a aquestes coses i suposo que aquests van aprendre molt de les tradicions, saps? Bueno, ve molt de les cultures orientals, no? Dels xinesos i de... Per això, com que van venir molta gent que viatjava molt i tal, van importar moltes coses. I em deies abans, Nuri, també que se sabia de gent que feia màgia negra, de bruixeria. Sí, aquí, no? Hi havia gent que deien... I la gent tenia molta por en això, perquè deien... per exemple, la meva abuela, com us pentinava, no deixeu mai un cabell enlloc, no deixeu mai cabells, perquè deia que en sus que llavors agafaven els cabells i que te feien bruixeria. Sí? I no, saps? Quan se pentinaven ho cremaven, no ho deixaven que un cabell... Perquè podien fer servir el cabell per fer-te alguna cosa dolenta? Això deien, sí. Clar, era un món molt tancat, perquè la gent vivia a la seva finca i estava, com que no hi havia cap medi de transport, anaven caminant i, clar, els veïns potser estaven a mitja hora o així caminant i no hi havia comunicació, a més es comunicaven el dia que anaven a missa que es trobaven i ja està. I això que estaven tan aïllats que ells, cada un feia la seva... Inclús entre ells, en les nenes els tractaven de vos, no els tractaven ni de tu. Sí. Perquè era una manera de guardar un poc la distància, no? Que no hi hagués massa intimitat en les cases i tot això. Inclús dins les cases, no? No, dins les cases hi havia molt de respecte entre ells, saps? Però dius de distància a la mateixa volta. Sí, era tot molt tranquil i tal, amb molt de respecte uns cap als altres. No hi havia les emocions que tenim ara d'abraçar-nos i tot això. No era. Era un altre món. Però en canvi sí que s'ajudava molt quan era l'època de segar o de sedacs o d'esblat. No contactaven, no pagaven, la gent hi anaven els veïns i ajudaven. I llavors quan era una altra casa, doncs igual. I això que em deies, les bruixes aquestes, que no sé si també hi havia bruixots, era gent que havia vengut de fora o era també gent eivissenca? Eren eivissencs, eren tots eivissencs. Però que tothom sabia que eren una mica dolents, diguéssim, o que practicaven. Jo crec que sí. No me'n recordo molt bé d'això, però sí que deien, aquesta fa això, fa bruixeria. I la gent hi creia molt, en bruixeries tenien por, tenia por. Home, clar. Sí, hi creia molt, clar. És que dèiem amb en Maria també que moltes d'aquestes creences o supersticions van lligades a creences, no? Bueno, això ja és cosa religiosa, però
el pagès eivissenc no era religiós. No? Mica. Per lo menos a Sant Carlos, que jo som de Sant Carlos, som mig d'allí, mig d'aquí. No eren religiosos. Però anaven tots a missa? Per trobar-se amb la resta de veïns? Però no hi anaven cada diumenge a missa. No? Ah, no? No, hi anaven fetges senyalades, no. I en què creien? Si no eren creients de religió catòlica, què creus que creien? Bueno, sí, creien en el bon Jesús, en això sí que creien, però no practicaven molt, no. Ah, vols dir que no eren practicants, que creien... Sí, però a la seva manera, saps? A la seva manera. Per exemple, el dia de Pasqua, l'abuela agafava 2 ous de les gallines calents i me'ls feia passar pels ulls perquè deia que això netejava els ulls, no? que era bo, perquè era el dia de resurrecció, no? Coses així, però no... I com aquestes supersticions que ens has contat, que són la del cabell, la dels ulls... Te'n recordes d'alguna més? Això que tenien por quan sabien que una casa feien bruixeria, tenien por la gent, era una època que la gent tenia por. Però no així de... Bueno, això que deien que havien vist el dimoni, saps que se'ls havia aparegut el dimoni. Però Santa Eulàlia ja es puig de la creu, sí? Que era una dona que havia vist el dimoni i llavors van fer-li com una ermita. Sí. I llavors això sí que ho feien quan volien alguna cosa i resaven perquè allò, si se'ls complia o els anava bé, anaven allà i deixaven una cosa. Allà està ple de braços i de cames. Ah, sí, d'aquests de cera. De plàstic o de cera. Sí. O anaven a Mallorca, creiem molt anar a Mallorca a Lluc. Ah. Però anaven caminant a Lluc. En el monestir de Lluc. Feien promeses i pujaven al puig de la Creu a Santa Eulàlia caminant, descalços, o anaven a Mallorca i ja quan anaven a Mallorca ja... Molt extraordinària, no? I molt important, sí. Doncs, Nuri, jo, a part de les herbes, no sé si tu ens vols compartir alguna cosa que hagi funcionat, que sa abuela o sa tia o no sé qui t'hagués... No, te contaré que va tenir un herpes ja de molt major, ja 80 o 90 anys, i va anar al metge i li va dar medicaments per herpes i tal, i me va dir, mira, ho he tirat tot a la bessura, bueno, en els fems, que diuen ells, ho he tirat en els fems perquè m'hauria mort, tenia tant de dolor i tal que m'hauria mort. I jo, en els meus remeis, en lleixiu molt cremat, i m'he salvat, i ja estic. I era un herpes zòster, que són perillosos. Sí. Se va curar ella. Amb lleixiu? Lleixiu cremat. Lleixiu normal o feta d'ella? Això ja no m'ho va dir. La meva abuela també em feia amb les cloves de nous o d'ametlla. La Maria ens contava que ell li va fer una berruga un dia esclovant ametlles. Sí, per cremar un herpes havia de ser molt fort. Sí, no? Molt fort. Va dir, mira, m'ho he curat jo i m'ha anat molt bé, i ja estic beníssim. I va viure encara 15 anys més, que li va desaparèixer total. Són coses que pareixen mentida, però que, bueno... Que funcionen, no? Que han funcionat, sí. I tu n'has fet servir també d'aquests remeis? No, perquè jo no som molt propensa a tenir coses. Quina sort! Sí. No, però vull dir que sé, coses tontes com berruguetes o coliris o coses així, no? No, coliris me pos per ojos secos, que no tingui ojos secos. No. Bueno, manzanilla sí que ho han fet en això de fer aigua de manzanilla. Tot va començar amb plantes, és a dir, tot el medicament era de plantes. Vas a una farmàcia antiga d'aquestes, no?, que tenen encara els pots. Allà tens totes les plantes. Totes. Tot va començar així, és a dir que hi ha molts de principis actius que són de plantes, el que passa que llavors sintèticament ho han anat fent i ho fan ara tot sintètic, però que al principi... Al principi és de la... Clar. Molt bé, Nuri, moltíssimes gràcies per estar aquí amb nosaltres, compartir els teus coneixements. He fet el que he pogut. Està bé que posem en valor també tots els coneixements aquests ancestrals, perquè després la ciència ha corroborat que molts d'ells funcionen, no? Sí. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, Nuri. Bueno, he fet el que he pogut. Gràcies. Aquest podcast s'ha realitzat en el marc de les activitats del projecte Cobertura en Català, una iniciativa de l'Ajuntament d'Eivissa en col·laboració amb l'Associació de Veïns de Figueretes.